La pregunta que em deia el Patxó Valdells que abordi primer és la història sempre és programada? Sí, també la meva. La història sempre per refinir de la veritat no ho diu mai. En part per impossibilitat, en part perquè en cada època la veu llegeix el passat conforme com li convé el present. I en un pretén de modelitzar el futur. Ara, un deure dels estudiosos és intentar veure el discurs que s'ha fet. Intentar. Sí. Bueno, més enllà no es pot anar. I cadascú modelitzarà segons les seves i cadascú està determinat per tot bé, pel que pensa. I ja està. Però, d'alguna manera hi ha una codificació gairebé permanent d'aquesta autoprogramació històrica, és a dir, les potències en general, els estats, les Espanyes que hi ha a tot el món, han programat la seva pròpia història, han eliminat el que els hi era d'alguna manera insuportable i, com fa de bé el nostre rei Jaume, s'han vist a si mateixos en el futur projectant la seva imatge tal com han volgut i d'aquesta n'han volgut fer una història. Sí, no és una regla absoluta, depèn de les èpoques, depèn dels personatges, depèn de les necessitats estatals, depèn de les capacitats d'un estat o d'un règim, depèn d'organitzar i construir una història, però sí, la història, si és més traduïda, servirà, sempre servirà a instruir, a dirigir i a formar d'alguna manera una consciència, quan hi ha una consciència de país o d'estat. Però que hi hagi després grans programes i grans oblits o grans censures, no, jo no estic gaire disposat a això i tampoc es pot generalitzar en absolut, és a dir, és possible que hi hagi èpoques de més censures i èpoques que no, que no hi ha ni una capacitat ni una voluntat de programar estrictament. Però això no se diria gaire doncs, el que sembla defensar el senyor Vilbeny. No, en absolut, no? I suposo que ell tindrà les seves raons per creure que la història no es programa. Jo, de fet, volia introduir un matís, que és que la història no és el que nosaltres interpretem, sinó la història és el que és. O sigui, els fets pelats i nus, això és la història. O sigui, nosaltres aquí estem fent història. Els nostres pares van fer la seva i els nostres avis la seva. De vegades la història d'aquests individus no té prou transcendència com perquè algú li dediqui una biografia, però són història. Cada vegada la historiografia tendeix més a centrar la seva visió més moderna a recollir testimonis de història popular, testimonis orals, llegendes de gent que sap, i intenta fer confluir això amb la documentació. Perquè si no trobéssim documentació, per exemple, dels afusellats després de la guerra, dels bombardejos sobre la població civil, si no hi hagués aquesta documentació, hi hauria bombardejos sobre la població civil? Hi haurien hagut afusellats? I jo em pregunto, hi ha hagut guerra civil? Perquè sembla que no n'hi hagi hagut. I també m'agradaria preguntar si la informació que ens queda d'aquí uns segles del que està passant ara potser semblarà fins i tot que hi ha democràcia. Aleshores, hem d'anar molt en compte a barrejar els fets pelats amb la interpretació d'aquests fets i amb l'ocultació de dades que interpreten aquests fets. De fet, hi ha tota una sèrie d'entesos en la matèria que ja expliquen que a l'època de la Roma clàssica i a la Grècia antiga hi havia uns senyors que es dedicaven a perseguir els seus enemics polítics, eliminant els seus discursos polítics i eliminant els discursos a favor d'aquests senyors perquè anaven en contra de la seva pròpia visió dels fets. Bé, sobre Sòcrates, per exemple, per posar un cas pelat, sobre Sòcrates no s'han conservat les actes del judici de Sòcrates, un dels judicis que ha tingut més transcendència a la història de la humanitat. Tenim visions mitològiques, visions preparades, on
on no se sap quina és anterior i quina posterior, i no se sap què ha introduït el transcriptor del text i què és realment el fet sobre Jesús. Un dels altres personatges capdals de la història de la humanitat, diuen que va ser jutjat sota Ponç Pilat i sota no sé quant, i no hi ha absolutament res llevat d'unes actes apòcrifes, actes de Ponç Pilat que apareixen en els apòcrifs, que tots els entesos diuen que és una reelaboració tardana dels fets, i el que diu el Nou Testament, que tots els que teniu aquí us no veureu, com el Nou Testament només presenta els romans com a personatges bons de l'acció. Ponç Pilat, que es renta les mans, un individu que diu, sí, realment aquest era el fill de Déu, un romà parlant en boca d'un cristià del segle IV, perquè Jesús no se'l reconeix com a fill de Déu fins al Concili de Nicea del segle IV. Per tant, estem treballant en textos que són reelaboracions molt tardanes dels fets i els hi donem una categoria o filosòfica o sagrada o intocable, no? I realment el deure de tot historiador, penso, és intentar discernir entre què és el que va passar i què és el que ens han explicat que va passar, no? Aquí hi ha un petit decalatge que ens permet introduir una perspectiva prou interessant com per jutjar els fets. El problema és que més de recorrent en el temps i menys fets parats existeixen. Però el fet parat, si existeix fet parat en el temps, perquè tens un documental que igualment té un enfoque i el que passa al darrere en el temps. Com més de recorrent en el temps, tens narracions, tens interpretacions. És a dir, ni al cap i la fi serà extrem, però ni un document de cancelleria, ni una venda firmada darrere pot ser interpretat com un document pelat, sigui perquè pot ser fals, i n'hi ha molts, sigui perquè què vol dir aquella venda, aquella compraventa que hi frigoreix? I sempre hi ha la interpretació. La teva o la dels historiadors, de fa tants, de fa 200, de fa 500, sempre has d'intentar, has d'esbrinar, has de criticar el que tens al davant per saber o per aproximar-se al que de debò va passar. Per tant, hi ha una història teoritzada, permanent, d'alguna manera? Sí i no. És a dir, potser ja l'he dit, hi ha una història teoritzada en el moment que tens un poder, el que sigui, que és capaç de programar una idea del que ha de ser la història i a més tens els mitjans per poder-la crear i difondre de manera homogènica. En el passat, com, sobretot abans de la impremta, però abans sobretot que la impremta sigui un fenomen tan popular com per poder estar a les mans de tot de qualsevol, de molta gent, les capacitats i possibilitats d'un monarca, d'una església, d'un papa, de qui sigui, de poder teoritzar d'aquesta manera i poder imposar una visió, és molt relativa. A vegades em sembla que la pot condicionar més que la voluntat teòrica, és la pràctica d'anar-se d'informació, i el que queda és només un relat, que és l'únic que hi ha, i doncs a partir d'aquell únic relat satisfactori o molt limitat aniràs construint el teu discurs, a vegades projectant darrere del passat les necessitats del moment, i a vegades no, deixes. Però em sembla que la casualitat a vegades és quasi més important. A veure, jo parlo de història medieval, que és la que conec, i puc parlar per lectures, per interessos, de història antiga també. De moderna no, i de contemporània encara més. Val, allà el que passi, que pot passar, i jo que no en sabem. A vegades la casualitat és més important que la projectació. Ara, que hi hagi hagut censures i oblits o voluntaris de pas de la història és evident, i abans dels romans, és a dir, la faraona Hatshepsut la van esborrar fins i tot els noms de les inscripcions. El procés de Sòcrates, Akhenaton també, el procés de Sòcrates és possible que l'hagin eliminat, però com que de la literatura grega ens ha arribat 1 per 1000, possiblement,
podria haver caigut a la destrucció d'aquesta informació. En aquest cas, podem fer una hipòtesi o una altra que ens portarà a tenir una visió de la història, o una altra sense, és a dir, ens podríem estar aquí discutint una setmana i ningú tindria clau, perquè no tenim mitjans per provar. La posició llavors de Lemaître quan elabora la seva petit discurs a partir d'aquestes maludències, d'aquest dia a dia, d'aquestes petiteses que són les que conformen l'estat d'una societat, seria aplicable a la gran història, als que busquem aquesta interpretació? No t'acabo d'entendre. És a dir, vist que la història que d'alguna manera se'ns elimina del davant, perquè hem de partir del llegendari moltes vegades, de documents inexistents i per tant de fer hipòtesis constants, hi ha manera d'entrar-hi per sota a través de les vivències diàries, aquesta petita història que em definia la nostra? Com a suposo que l'experiència és clau per ajudar-te a comprendre el món. Evidentment, nosaltres que som fruit d'un poble determinat podem entendre processos de colonització, extermini, genocidi, alliberament nacional, que pobles que no tenen això ben incrustat en el seu imaginari col·lectiu, doncs no existeixen conflictes nacionals. A la Grècia arcaica no n'existien, tot i que els espartans es mataven amb els atenesos en temps i que hi havia unes guerres brutals, però no, sembla que no eren conflictes polítics, era per la poma de no sé qui, saps? I la gent s'ho creu. O els romans i els jueus no tenien conflictes polítics, o els catalans i els espanyols tampoc tenien conflictes polítics, i els bascos encara més. Són senyors que tenen un concepte d'ells mateixos molt tortuós, un conflicte quasi malaltís, i s'han d'educar. Qui els educa, doncs? Clar, home, els qui poden, els qui tenen poder per fer-ho, que són els espanyols. Aleshores, nosaltres sabem que la percepció de la realitat pròpia t'ajuda a entendre altres realitats. No vol dir que se superposin o que siguin idèntiques, però sí que l'experiència pròpia, això és evident, l'experiència és determinant per ajudar a entendre el món. I el món en el passat, tant en el present com en el passat. Però no és objectiva l'experiència pròpia. No, però això se me'n fot si és objectiva. Estem parlant de si és possible d'alguna manera arribar a, no vull dir a la veritat, però a certes mínimes, a raonables veritats, a banda que parlem del que algú es pot recordar dels últims segles, la memòria no és objectiva. L'experiència personal no és objectiva, perquè tu ho vius d'una manera i jo ho visc de manera totalment diferent. El mateix fet i la mateixa. Així com ara, les mateixes coses s'interpreten de formes totalment distintes. I fins fa 30 anys, la guerra contra l'Islam era quasi un deure de la civilització occidental, ara tenim un complex de culpabilitat horrorós i doncs milions d'excuses per haver conquerit València a Mallorca. D'aquí a 50 anys potser les coses les tornarem a veure encara d'una altra manera. Sí, depèn de quin domini, depèn de quin sigui l'ètica del moment. I doncs aquella que era. Era una guerra santa, una guerra de conquesta, més mercaders, rituals, i vostès diran que cadascú se la veu en part segons el tipus de documentació que llegeix i que utilitza, i en part segons la ètica, la consciència i les mitologies personals. Bé, quan jo parlo d'experiència vull dir una mica això, les lectures que has fet, com has interpretat un fet determinat, una guerra, l'assassinat d'un polític, l'ocupació d'un altre, tot això d'un altre país, tot això t'ha donat un bagatge personal, i això li dic experiència. Les lectures és una forma d'experiència, és una experiència més intel·lectiva que de vegades que física, però també és una forma d'experiència, i la realitat també s'interpreta en funció de l'escola on has anat, dels teus educadors, del context social, del lloc on vius. És evident, això jo no discuteixo, que la història és subjectiva. Jo dic que no, que la història és la història, i en tot cas la nostra manera d'aproximar-nos-hi és subjectiva. Però és que això no ho podem evitar, és inevitable, totalment inevitable. Si ets negre veuràs la història dels Estats Units d'una manera, si ets blanc d'una altra, si ets blanc i catòlic d'una altra, si ets blanc i protestant
d'un altre si ets blanc i esclavista, d'un altre si ets blanc i esclavista, i del nord d'una, i si ets de l'oest d'una, si ets indi, això està clar. Aleshores el que importa és l'experiència de cadascú, i algú ja el jutjarà, algú ja tindrà prou capacitat per agafar tot això i jutjar aquella època en funció dels indis, dels negres, dels xinesos, dels esclaus, dels federats, dels confederats, dels catòlics, dels protestants, dels falsaris, i algú explicarà la societat americana, en tot cas globalment, amb aquesta informació. Cosa que no sovint passa quan l'historiador és un protestant o un catòlic, de vegades, no? O el que hem fet amb la història de Jesús, que depèn de si ets catòlic és una cosa i si ets jueu és una altra. I si ets protestant és una mica diferent, però és bastant semblant un catòlic o un protestant en la interpretació dels fets del Nou Testament. Però de cop i volta apareixen algú que agafarà els textos dels jueus, Flavi Josep, Filó d'Alexandria, el Nou Testament, les versions modernes, les medievals, la patrística, ho agafarà i donarà una visió que tu podràs dir: home, si no és cert, jo penso que s'hi aproxima molt, perquè remena una quantitat d'informació tan gran, i no només en una sola direcció, que pot ser interessant aproximar-t'hi des d'aquesta perspectiva. I jo, per exemple, doncs, amb la història de Catalunya, per entrar en el tema que ens ocupa, doncs, amb la història de la descoberta d'Amèrica o de la doctoració de tema de Colón, fins que només hem utilitzat material genovista o espanyol, no hem vist res. Era un pobre analfabet que per casualitat s'embarca, per casualitat arriba a Portugal, per casualitat es casa, per casualitat fuig, per casualitat arriba a Palos, per casualitat el fan virrei, per casualitat arriba a Amèrica, o això, o agafem altra informació, que és la de la família dels Colom català, l'introduïm en l'escaquer de la composició dels fets històrics, i a partir d'aquí movem unes altres peces. I a mi em sembla que les peces que es mouen amb la informació dels Colom de Barcelona és molt més coherent que no pas la d'un analfabet italià que és virrei. No pas, en canvi, el Colom de Barcelona era governador, ambaixador de la Generalitat, estava instruït en fiscalitat, era especialista en dret, militar, navegant, d'una família de cosmògrafs i de mercaders i d'humanistes, amb unes biblioteques acollonants, el seu germà president de la Generalitat. Això ens dona una visió que tu pots creure o no, però és més versemblant, t'hi pots aproximar d'una altra manera. I a mi el que m'interessa de la història és, a través d'aquesta subjectivitat que no ens podem treure, jo no puc canviar-me el color de pell, sí que podria canviar-me el sexe, ara no. Ara, però, i el color de pell també, com Michael Jackson, no? Però la subjectivitat, la percepció dels fets, això és intransferible. Jo ho assumeixo com una cosa pròpia, subjectiva, fanàtica, si vols, no? Però el meu fanatisme consisteix en donar molta informació, contrastar la informació, anar a les fonts, no quedar-te només amb un autor o amb dos, no? Veure els interessos de l'Estat, els interessos de la Generalitat, els interessos de l'antigeneralitat, els interessos de Renat d'Anjou, els interessos del rei de Portugal, els interessos de l'oligarquia barcelonina, i amb tot això aportar la informació i el lector o el ciutadà que jutgi, no? És que més no podem fer, excepte si tinguéssim, com els espanyols han fet, aquesta capacitat persuasiva tan impressionant que és un exèrcit amb les baionetes a la boca, no? Això convenç molt, això convenç molt. No sé si us hi heu trobat, però la raó que jo he trobat més clau és una pistola a la boca. Això és molt persuasiu i acabes acceptant-ho com un raonament propi, perquè això és una de les coses que em sorprèn més. Abans de la guerra d'Espanya o de la guerra franquista es defensaven els llibres d'escola que en Colom era català, després que en Colom és genovès. Abans Catalunya era una nació, després una regió d'Espanya. Primer era una llengua, després un dialecte, no? I vas veient com hi ha tota una sèrie d'arguments introduïts en la raó humana a través dels canons, les baionetes, els afusellaments massius, els camps de concentració, i això té molt de pes, perquè al final tu t'oblides d'això i queden les raons. Home, jo en el discurs teòric estic d'acord amb el detall de Cristòfor Colom. Jo he crescut a Itàlia, doncs és genovès, a més encara hi ha un cert cascant que no s'estila, però als anys 60, quan jo feia el col·le, encara t'arriba un poble de sants, de navegadors i de poetes, i per això jo, Cristòfor Colom, és un dels homes més antipàtics de la història universal,
haver estat sempre filomaia, filoasteca i filoindis americans, per mi contentíssim que sigui espanyol, per exemple, i visquera a Catalunya havent alliberat del Cristòfor Colombo, tampoc m'agrada gaire un Cristòfor Colombo. Mentre un Cristòfor Colombo m'està molt bé. Ara, per aquestes són raons experiencials personals, o les més antihistòriques, o les més anticientífiques, i el més que vulguis, res. Sí, hi ha una apropiació de pisats herois o un rebuig? En algun cas hi ha un rebuig absolut. Un rebuig absolut. Sempre en aquest estatal, que no us dic, no, sense cap raó, perquè no llegim ni una línia, ni dels escrits d'ell, ni sobre ell, i sempre m'ha quedat absolutament al marge de qualsevol polèmica o de qualsevol reacció, és a dir, a mi hi ha reacció i després hi ha la polèmica, per una antipatia així, genètica, irracional, envers el personatge. I els efectes que poder... I els efectes, clar, i no tant per correcte políticament, sinó perquè em cauen bé els maies i els esteques. Des dels països que les esteques, potser. O sigui, segons Esteban o Maria Simolani, els espanyols es vindran a quedar a casa. Ah, sí, absolutament. I... absolutament. Els espanyols i els que els van seguir descobrint el meu món, que si hagués quedat allà on estava... I el Fray Bartolomé no hagués hagut d'escriure determinades coses com per separar-hi. Però aquí després havia de tocar entre l'antipatia dels sants poetes navegadors, juntant altres antipaties que es junten, i no és el cas d'entrar de tals ara, de les antipaties en general, per això vull dir, el discurs que fas de trobar coses que encaixin millor i que no siguin un producte reduccionista o una hipòtesi, estem d'acord. Ara, no sé si estic d'acord amb la revisió que n'has fet o no, perquè la ignoro, aquesta sí que la ignoro completament. Bueno, ell, d'alguna manera, abans, un dels arguments que utilitzava era precisament aquesta, igual que es passa doncs, anomenats europeus, que han creat un món eurocèntric, des del qual hem contemplat tant la història com el devenir de la humanitat, ella parla de nacionalitats que es contemplen a si mateixes i que es projecten en aquest futur, no? Llavors, vist des de l'òptica d'un català, és probable que també vulgui afectar-se més d'aquesta idea, que aquest és nostre i que aquest el volem incloure dintre del... És que el problema d'en Colom no és el problema d'en Colom. Jo respecto molt el que diu el senyor Esteban sobre que ell opina sense saber ben bé qui era. Això és molt comú també entre els mortals, no? A través d'una visió totalment deformada, interessada, t'arriben unes emocions i aleshores acabem, necessitem un boc expiatori per explicar el que els va passar als maies i als asteques, que hauria de recordar el senyor Chingolani que en Colom no va posar mai ni el peu a Mèxic, ni el peu a Guatemala, ni el peu a Perú, i que el seu govern al capdavant dels espanyols d'Amèrica no va durar ni 2 anys. I no va durar ni 2 anys, entre d'altres coses, jo li deixin que l'informi, és perquè defensava els indis dels robatoris, de les violacions, dels maltractaments, va fer unes ordenances de respecte als indis, i els hispans, entre els quals hi havia molts catalans que eren allà, van escrivir al rei dient: si no podem tenir esclaus, si no podem fer l'amor amb qui vulguem, si no podem obtenir or fàcil, i a més en Colom ens fa llaurar els camps i ens fa fer les nostres pròpies cases, això d'Amèrica no serà un negoci. I els reis agafen en Colom i el culminen. Per tant, el senyor Colom no està al davant de les colònies ni 2 anys. I aleshores es fa una mica... a mi se'm fa una mica difícil entendre com se pot a un individu que, no, que l'únic que va dir hi ha un camí per arribar allà, doncs se li pugui fer culpable de totes les atrocitats. Bueno, en tot cas, hauríem de culpabilitzar l'àngel Miquel perquè va caure a la terra i d'aquí va sortir la humanitat, i la humanitat hem fet tots els estralls que hem fet, o els romans que van posar el peu a la península, o els anglesos que van trepitjar Àfrica, o els xinesos que... Aleshores, jo aquesta mena de història ficció jo no intento entrar-hi, no? Perquè realment no pots fer res més que acceptar el que hi ha, i el que hi ha és que a Amèrica hi ha hagut un genocidi, però a la vegada hi ha hagut una barreja de cultures, igual que ha passat aquí en els pobles d'Europa,
perquè si no encara estaria el neolític i clar, i la cosa és que jo jutjo els fets a partir de la informació que tenim i no jutjo les actituds o els valors morals, no? Que això també es pot jutjar, no? Però en tot cas, si el Colom estimava molt la seva dona o no, si va fer feliços els seus fills, a mi no em pertoca de jutjar-ho. I en tot cas he de donar informació sobre si estava casat o no estava casat, si estava juntat o tenia relacions incestuoses. I prou, eh? La feina a mi em sembla, com a intento, no, que no em defineixo com a historiador, sinó com a investigador, és presentar informació, ja he dit abans, al màxim de neutre possible, i després cadascú la jutjarà. No? I a partir d'aquí, cadascú... Estefano, precisament... No. Estic d'acord, jo havia portat un moment de la discussió sobre Colom en un terreny absolutament emocional i antihistòric. I jo estava parlant d'antipaties infantils. A més, en literatura m'ha tocat investigar coses de mitjà segle XV, però per disposició natural jo recolzo que darrere. Recolzo que darrere, doncs, al final del 15, el Colom i la Reis Catòlics és un tema que, confesso, la meva ignorància, desgraciadament no arriba la meva atenció, amb el qual no. Clar que fins ara no pot ser responsable d'estar dit, això no hi ha cap dubte. Senzillament havia escoltat la meva falta d'opinions més històriques o científiques davant d'un prejudici adolescencial, i com que de prejudicis en tinc molts, els admeto, i disposat a revisar-los quan toqui. Però llavors és quan entrem en què l'historiador sí que fa aquesta història subjectiva, és a dir, les seves decisions, les seves interpretacions sempre estan marcades una mica per aquesta potència interior que et du a dir això a mi em semblaria que hauria d'haver estat així. És a dir, quan Churchill explica la Segona Guerra Mundial és la seva Guerra Mundial i d'alguna forma la coneixem d'una altra manera, la que probablement van ser els combats de primera línia. Sí, però potser no tan directament. Està clar que la història que explico jo és la meva, la història que explica ell és la seva, i la història que explica qualsevol serà la seva, perquè no som iguals, i hem jugat a futbol, hem jugat a ping-pong, i això ha generat i ha condicionat unes emocions intel·lectuals totalment diferents. Ara, jo intento presentar els fets, conèixer tots possibles, interpretar-los, donar les raons contràries a la meva interpretació, perquè cadascú es faci una idea. No vaig de simpaties o antipaties. A mi, confesso, ja m'ho primer, abans d'escriure la fotografia, no és que m'estigués massa per ser simpàtic, per exemple. I tot i així m'hi he dedicat amb mínima passió i entusiasme. No hi ha traslladats de l'Oxicolani, perquè jo no soc greu, ni hagués fet guerres, ni res de l'informació que ha fet ell. Possiblement sí que en la manera d'explicar-lo, d'enfocar-lo, de presentar-lo o no sé què, ja per meva. No hi ha dos llibres iguals sobre el mateix argument. I com més aquest argument és no vull dir emotiu, però no és fred, no és purament erudit, almenys hi ha una certa presència d'humanitat pels personatges que intervenien o pel que estan involucrats, les possibilitats de diferència entre dos lectors són sempre majors. Ara, si féssim història agrària dels camperols del segle XIV i del rec musulmà, bueno, potser la meva i la teva no seria massa diferent, les dades aquelles. Sí, els agrimensors són una altra... Parlar d'emocionalitats, sembla que hi ha bastants dels presents que tenen ganes d'intervenir de fa estona i, si es pot, els he brindat l'oportunitat. És que primer he dit qui soc. Soc Ernesto Lendrell, la ciutat d'història moderna i que visc aquí. De la Facultat de Geografia i Història, a vostè que va estudiar tard. Sí, em sembla. O almenys el director del Museu d'Història de Catalunya, a vostè el governo, així. Dic tot això en primer lloc per una cosa. Si vostès miren el tercer volum de la Enciclopèdia Catalana Història i Història,
institucions, societats, etc. Aquest tercer volum, titulat La força dels països catalans, el vaig dirigir jo i vaig escriure 60 fulles al principi. La història del País Valencià l'acabí jo quan l'havia començat Fuster i Joan Vendà. La història de les Illes Balears la vaig dirigir jo, això és edició 62. La història de la Corona d'Aragó del 2007 la vaig dirigir jo també en dos volums. Jo he escrit un jove primer, el seu Bernat, que sap perfectament el professor Singolani que s'existeix, i ara sortirà un jove primer a través de la història altra vegada, que justament parla de tot això. Per què ho he dit? No per propaganda, sinó perquè sàpiguen que jo no sóc en absolut anticatalà. M'explico. Perquè si fos anticatalà no sé què ara estic ja. Mireu que he donat llibres i coses que he vist aquí. La pregunta és, no creiem mai que se puga dir en públic que la història s'escriu segons si ho té una pistola en la boca o si té violet. Perquè això no és parlar d'història. El senyor Bilbaín ja està aquí. No parlant de subjectivisme, no. Està molt més que això. Està anant-se a una qüestió perquè així s'atreu a la gent. No, he dit això i he dit primer tot el que he escrit, perquè així ningú podrà dir no és que el professor Valencià resulta que és espanyolista o no sé què. No. Però li vull preguntar, de on sabe vostè que aquesta família Colón, després me contesta, és justament la de Cristòfor Colón? O Cristóbal, un moment. Això si ho llegís ja ho sé. No, un segon, no. És que li ho pregunte. Ja ho llegís, però m'ho va preguntar. Però el seu germà m'ha dit que és president de la Generalitat. Sí. Quina família tindria el seu germà? Francesc Colom i Beltrán, president de la Generalitat de 1464-1467. Està escrit a tots els llibres. En l'enciclopèdia de Braille en tres volums, no cal que m'ho digui. Quina família tindré? Quina família tindré? Francesc Colom, la seva, quina volia que tingués? Quina era, la meva, sisplau? La família Colom, Bertran. Sí, o sigui, ell coincidia amb la Generalitat? Quan seria la Generalitat? Francesc Colom, Bertran. Bé. Agafeu qualsevol volum que van dir de la Generalitat, de la història de la Generalitat, dels presidents de la Generalitat. Però l'enciclopèdia catalana ha fet tres volums d'això, ja ho sé. Sí. Jo li pregunté per la família de ell, no la família que torna, sinó del president de la Generalitat, la família que li continua. De dels Colom Bertran. O sigui, la generació següent al president de la Generalitat, quins són? Senyor Berenguer, si em permet, avui no estem fent un examen, ni menys dels convidats. Li pregunto els interfers, d'acord amb l'esquema del combat retòric. Jo ja li he contestat, és la família dels Colom Bertran. La podeu trobar a qualsevol estudi sobre els Colom de Barcelona, els Colom Bertran, els presidents de la Generalitat, no sé què, la Guerra Civil... Si tu no sé, vostè. Doncs no sé per què. Jo li estic preguntant si els fills... El senyor Francesc Bertran era ardiaca, no va tenir fills, almenys no sabem que tingués fills, ardiaca del Vallès, i no sabem que tingués fills, ara el seu germà sí. No se preocupe, ja sabia que no tenia fills, perquè tots els presidents de la Generalitat, tots són clergues. Sí, gràcies. Vosaltres ho saps, i només cada 3 anys. També ho sabia. Bé, aleshores jo, insisto, pregunto... Sí, m'agradaria que pogués. Li pregunto, com sap vostè que aquesta família Colón és la de l'Almirall? Perquè porto 25 anys mirant-ho. El dia que si m'ho haguéssiu demanat quan era a l'universitat de la qual vos us vanteu d'haver format part, jo us hauria explicat detingudament, igual que si el senyor Agustí Alcoverro m'ho hagués presentat, li hauria explicat amb tots els pèls i senyals perquè jo crec que aquest senyor és de la família dels Coloms de Barcelona i estan relacionats amb els Coloms d'Amèrica. Vostè creu, per les lectures que ha mirat, on estan els documents, on està, per exemple, la partida de naixement i totes les altres qüestions. Diguem-ho clar, perquè les partides de naixement són les que són. Fins al Consell de Trento no hi ha nupcialitat, natalitat i mortalitat de forma obligatòria. I tots,
Òbviament, és més fàcil veure la demografia en Mallorca, per exemple, que no a Catalunya, en funció de la pèrdua de bastantes parròquies de 36 a 39 en funció de la Guerra Civil. Per tant, ja estic a la pregunta, vull saber exactament com està tan segur, sin cap subjectivisme, de que aquesta família Colón és la família de la tia. Això em trigaria una mica a explicar-ho, no? Però ja us ho he dit, no, que... No, no, és la pregunta. Heu fet moltes preguntes. Heu fet moltes preguntes. Jo explico en els meus quatre llibres, i en els documentals, i en els articles especialitzats sobre el tema, i en coses relacionades sobre la família Colón, perquè jo estic tan segur d'això. Ho explico, avui dia us podria donar, si ho arribo a saber, us hauria portat un minifull que tinc, que es donen 31 punts amb els quals identifico el Cristòfol Colón amb el Joan Colom Bertran. Un d'ells, senzillament, un, perquè tingueu un mínim de noció, és que Cristòfol Colón a Portugal se li diu Joao. Joao. Estem d'acord que el que jo identifico amb el Colom de Barcelona es diu Joan Colom. Algun cronista ens diu que la isla Margarita se llamó así porque la mujer del almirante se llamaba así. La dona d'en Joan Colom i Bertran es diu Margarida de l'Os. Això us podria dir, podria estar una hora explicant-vos coses, però jo penso el problema principal que penso que teniu, que és un problema, sí, és un problema, és el del menyspreu. No, sí, és el menyspreu que teniu una sèrie d'individus que hi sou a la universitat. Escolteu, jo us he deixat parlar, sigueu una mica educats i deixeu-me parlar a mi. Jo us he deixat parlar, us he escoltat amb molta atenció, ara tingueu un mínim d'educació, que això no s'ensenya a les universitats, però sí que s'ensenya a la vida quotidiana. Jo no us puc treure un paper que digui que cal per ser bon educat, però sí que hi ha una mena de cosa que surt en l'ambient, que és que quan una persona parla l'altra l'escolta i quan l'altra parla no l'escolta. Doncs jo us dic que si no tinguéssiu aquesta animadversió i aquest menyspreu a tot allò que no fa aquesta, és a la línia de la vostra interpretació de la història, jo ara m'hauríeu estalviat que us estigués aquí donant una informació que penso que un doctor d'universitari hauria de tenir. I no teniu perquè us suen les orelles tenir-les. Perquè us heu cregut tant la rondalla que heu arribat a confegir a través de la manipulació adulterada, que sou incapaços de pensar que hi hagi una realitat diferent del vostre decorat on viviu i on esteu tots allà remenant-vos les baves. No? És realment preocupant que m'hàgiu de dir ara que jo us expliqui, que fa 20 anys que ho explico, i mai us ha interessat. Hi ha alguna altra pregunta? Una altra intervenció? Gràcies, ja m'ho pensava. El menyspreu és congènic a una manera de ser, no crec que ho diguéssiu com a doctor. Un document, per favor, de l'ara, que és la teva. Anticatalà no, però tonto sí que n'és un rato. És grotesc el que m'estudia. Alguna altra intervenció? Però no presumeixo de catedràtic. Jo no m'he ficat. Però no presumeixo de catedràtic. No. Veig a vostè que no té. De fet, més que una pregunta, és un comentari que em suscita el meu veí. Jo penso que el senyor Llorenç no posaria el coll per assegurar el 100% que aquest senyor és, penso que ell n'està convençut, de les proves que ha trobat el porten aquí, però ningú pot assegurar-ho, que no sap absolutament segur, pel que sembla que ho sap segur vostè. No, no, jo dic que ho sembla que vostè n'està segur, sembla que vostè està segur que no ho és, i la partida de naixement del Gironès que sembla que ho té molt mitjà. Espero que ens l'ensenyi algun dia. I a més a més això de l'espanyolisme i el catalanisme, no parlar de Catalunya no vol dir espanyolisme, perquè precisament l'espanyolisme s'ha dedicat molt a parlar de Catalunya i encara que vostè li pesi amb pistoles i espades. Molt bé. Això és suculentíssim, està tot filmat, això donarà molt de suc a les generacions futures. Sí, una altra intervenció, poder? Vostè també pot ser doctor, sisplau. Alguna altra intervenció?
Bueno, s'està demostrant que efectivament la història és subjectiva i que les interpretacions de cadascú no les marquen el tema. I una cosa, sembla per un costat que no s'havia de radicalitzar les coses. Jo en aquesta situació estic bastant al mig, perquè m'hi formo part de la universitat, d'Ernest Balaguer, sí, en un aspecte estic més a tot teu perquè no estic a la universitat. També he trobat amb dificultats en uns casos, amb recursos i altres, però per un altre intento col·laborar no per qüestions de adulació, intento col·laborar perquè hi ha molta gent que l'estimo profundament, que li molt de respecte, i segons que es troba el que es fa o s'ha de fer també passant per uns canals. I no per nosaltres, sobretot si vols arribar a algunes conclusions. Que la història sigui molt personal, abans, com que estava aquí en la situació d'Arminat, no? Nosaltres estem parlant i el públic és anònim. Evidentment, quan deia que si estem parlant de rec, potser dos direm la mateixa cosa, i quan estem parlant d'un tema més amb una participació personal i del subjecte més emotiva, evidentment el guionista més, i estava pensant que hem escrit els dos una biografia del Jaume I, els dos treballant, si fa no fa, sobre les mateixes fonts, les mateixes quantitats de fonts, però com que són molt diferents, ells donant dos Jaumes primers que són bastant diferents, que no vol dir que siguin excloents, i que són segons com complementaris, com poder ser complementaris o no. No he dialogat directament perquè pensava que la cosa havia de ser més anònima i més destacada. No, destacada, amb més distància entre la platea i el públic. I no sé, a més, jo personalment no m'he beneficiat mai de les radicalitzacions de les posicions. Intento no ser, tot i que acabo sempre per ser, malgrat meu, provocador, tot sovint per dir el contrari del que tot sovint s'havia dit, a vegades m'he rebut, a vegades m'han donat la mà i bé, però no crec que beneficiï ningú, ni personalment el que està intentant d'investigar i d'aportar una idea diferent, ni la idea, perquè quan les coses es radicalitzen s'acaben per veure el pro i els contres de manera més emotiva que crítica, i penso que no es va endavant. Després hi ha qüestions de baionetes, no hi entro, perquè jo quan hi havia el feixisme no havia nascut, doncs segons quines experiències personals no les tinc, i no les tinc directe ni indirectes ni les com per poder opinar, sense que ho crec, perquè no fa falta gran ciència per saber que hi ha imposicions ideològiques en segons quin context i quins règims. Soc un italià que viu a Catalunya i doncs tampoc vull entrar ni per una banda ni per l'altra en el tema espanyols i catalans. Sé les coses per constància, les per l'altra, evidentment hi ha, els vulgui o no, algunes preferències, per exemple, no escriuria d'història catalana i no escriuria d'història castellana, Déu decidirà què faré en el futur, però de moment em sembla que durant uns quants anys encara en tindré en història catalana, però em sembla que es pot barallar-se per celebrar-se del Madrid, però no s'hauria de barallar per ser d'Espanya de Catalunya, que després es faci és una altra cosa. Una altra intervenció. Hola, no, jo volia fer una pregunta així general, bueno, tots els que estem aquí, concretament els que estan aquí a dalt. A veure, estem parlant de Cristòfol Colom, o de Cristóbal Colón, o que si genovès, que si gallec, no? Llavors, la pregunta és un personatge que ha estat captat a la història, això ho reconeixem tots. La pregunta és per què ja, o no deixa de ser curiós el fet que aquesta persona hagi tanta controvèrsia sobre el seu origen. La pregunta és, en una època en la que documents n'hi havia, perquè hi havia registres, hi havia actes, tal, una època en la que hi havia cròniques, s'explicaven coses d'uns i altres recollien,
una època en la que, doncs, vulguis o no, d'una banda o altra, havia sentit parlar o recollien fets tant d'un regne com d'un altre. Per què hi ha aquest problema en trobar documentació relativa a aquesta persona? Per què uns diuen que està, altres diuen que està? És a dir, no deixa de fet el fet de ser curiós que hi hagi, doncs, tanta incògnita en un personatge tan important de la història. Potser no és l'únic exemple, potser haurem de parlar, no sé, de Bartolomé de les Cases, de com és que ell defensa els indis i de sobte... Sí, i molts altres. Llavors, llavors ja només et queda el mal pensar, potser el mal pensar i dir, si tot això no quadra és perquè a algú li interessa que no quadri. Està clar. No sé, jo només dic això. Què pensen els, bueno, aquí dalt d'això? O sí que realment van desaparèixer els documents i ha passat mil i una vegades a la història que desapareixin documents de persones importants a la història. Em sembla que tu ja amb la pregunta i l'aclariment ja donaves la resposta. O sigui, no pot ser que el senyor Jordi Pujol, no, ningú sàpiga qui és. No pot ser que avui dia diguem, fem una biografia sobre Macià i ningú sàpiga qui és. Fem una biografia sobre Verdaguer i no sapiguem qui és. Fem una biografia sobre Felipe González, Zapatero, Aznar i ningú sàpiga qui és. Però en canvi ens trobem això amb el Colom. Per tant, si un personatge de l'alta jerarquia de l'Estat és un virrei, o sigui, aquí no sé si la gent sap que és un virrei, però un virrei segur que els entesos en història ho sabran i els altres més o menys ho poden entendre fàcilment, és la delegació del rei. Quan el rei no és en dels seus regnes, és el virrei qui assumeix els poders reials. Per tant, com es pot explicar que un llaner analfabet sigui virrei? Qui ha fet aquesta construcció en la documentació? Això es construeix. Jo estic totalment convençut, en els meus llibres, en alguns parlo de la censura estrictament, les lleis de censura, com la censura afecta un llibre, un altre o un altre, com es construeix la història. I la història es construeix amb una voluntat d'estat. Podem estar d'acord amb quina és la proximitat de la baioneta a la boca. Ja, per això ho dic, hi ha molta gent ja no se'n recorda de les baionetes. D'aquí uns anys ja la guerra no haurà existit. Avui dia ja diuen que no hi van haver camps de crematoris jueus, recordeu això, no? Doncs hi ha tota una mena d'anar-se acoplant al sistema, i que també us he dit, d'aquí 100 anys diran que hi havia democràcia a Espanya també. Aleshores, anem construint la realitat a mesura dels interessos de l'Estat. I aquests interessos és donar informació i treure informació, crear documentació i eliminar documentació. Això és així als Estats Units fins fa 4 dies. Jo encara he conegut gent que vaig estar als Estats Units durant una temporada, i he conegut gent que encara es deia que l'Oswald havia matat en Kennedy. Jo no sé si algú encara pensa que es podia haver suïcidat, també hauria de deixar una porta oberta al suïcidi també. Bé, aleshores, és una broma, eh? Ja ho sé, no estava seguint la broma. El suïcidi no m'ho crec, jo m'he quedat a Moscou. Però bé, seguint aquest cas, algú dirà, si mira, va tirar una bala i li va fer 7 forats, eh? Bé, aleshores, la història es construeix i hi ha uns interessos molt determinats per construir la història. Jo no sé si aquí és el lloc adient per parlar de quines són els objectius, les finalitats i els propòsits que hi ha al darrere de construir una història o una altra, no? Però tots ho sabem. Hi ha la constitució, la confecció d'un estat, una nació sobre una altra, una religió sobre una altra, unes classes socials sobre unes altres, un gènere sobre un altre. I perquè les roses i els clavells no poden escriure, si no hauríem de dir una vegetació sobre uns herbívols, no? Hi ha uns interessos molt determinats i la lluita enfrontada d'aquests interessos permet construir un tipus d'història o un altre. Jo sí que el que estic content és d'haver viscut i d'haver intentat aproximar-me a la història a finals del segle XX, a començament del segle XXI. Només m'han fet fora de la universitat, no m'han deixat investigar la censura, perquè això a la universitat la censura és un tabú. Tu no pots estudiar la censura en els llibres d'Amèrica. El senyor Balaguer, no sé si ho sap, però el senyor Alcoverro, és possible que li digui, jo feia una tesi doctoral sobre la censura als llibres d'història del segle XVI. Em van dir que això no es podia fer, que això a la universitat no es podia fer. I jo, encantat de la vida, i vaig sortir. Algú aleshores ha aprofitat això per dir que jo no tinc cap mena
de criteri historiogràfic, cap mena de mètode, i que ho barrejo tot i bé, és una opció com una altra. Jo només us puc dir que això en cap moment va sortir, i simplement el que em dirigia la tesi va dir: tinc pressions del departament, tinc un telegrama que ho diu. Vull dir, no és allò que m'han dit, que jo dic, que repeteixo i sempre espero informació. El meu futur professional perilla, tu no pots fer la tesi, jo no et puc dirigir la tesi doctoral. Tinc sort, dic, que us deia que estic al segle XXI, perquè al segle XVI m'haurien confiscat la biblioteca i jo ara estaria a la presó. Sí, amb una mica de sort, perquè a la gent que no deia el que l'Estat i a l'Iglesia li interessava, no només el tancaven a la presó, en alguns casos doncs el feien a trossets, o el cremaven a la foguera. Jo estic contentíssim que m'insultin, que m'ataquin, que em denigrin, que m'ofenguin, perquè mentre deixen peu a tot en aquesta mena d'improperis, jo puc anar fent més o menys la meva vida amb certa tranquil·litat. El segle XXI. Sí, ja t'agradem l'altre, no volies entrar. Bueno, vostè, també, sí, tenia un parell de coses. Deixa'm fer un moment al senyor Stefano, sisplau. Jo, per raons dialèctiques, també s'ha de portar la contrària, o s'ha de dir l'altra o altra cosa. Sense entrar ara mateix en el tema estricte de l'estat cultural, perquè ho parlo profundament, repeteixo, que la història es construeixi per raons ideològiques, sí, però fins a cert punt, i per mi algunes èpoques més i altres molt més. En el cas del concret de Cristòfor Colom, sí que hi ha una enorme quantitat de documentació a l'època, però tampoc hi ha tota. I ara, si fos un GPS, i repeteixo, no importa saber res que sigui italià o no, no necessàriament has de portar-te al darrere el nom d'origen, el gentilici, per ser jove, sobretot si t'has anat jove o sense assa. A més, a l'època, a finals del 15, començament del 16, tampoc, pel que sé, hi ha tanta voluntat espanyolista de la corona d'Espanya d'apropiar-se de tot el que passa a la península. La corona d'Aragó encara té el seu pes, a més Fernando, fins a prova contrària, és dret de la corona d'Aragó. Doncs, sense entrar, repeteixo, a les proves, en aquest moment una censura d'un Cristòfor Colom català en favor d'un de castellà no la veig, una censura. Poden haver-hi mil altres raons de pèrdues de documents o del que sigui. És a dir, jo sé que soc ben pensant, doncs a mi les manipulacions és una cosa que no m'entra, si manipulo sempre ho faré inconscientment, i segur que ho faig com qualsevol, les conspiracions no m'hi trobo, sempre em trobo molt incòmode les conspiracions. Jo també m'ho trobo molt incòmode per matar algú, si hagués de matar algú, jo estaria realment incòmode, per tant no crec que ningú mati ningú. Perquè podràs fer aquest argument o l'absurd? A veure, és que clar, aquí han sortit moltes coses i em sembla que la persona que presideix modera, president. Modera. Ho intenta fer. I també el públic, lògicament, aquí no m'ha dit que no... Bé, me sento nada. Aquí s'han dit moltes coses. Jo no he faltat a ningú. Jo no he dit a ningú individu ni tonto. Me han escoltat bé, ni tampoc he dit si hi ha o no censura a la universitat. Tontos que diu tonteries, senyor. Tontos que diu tonteries, senyor. Com? Tontos que diu tonteries. No he vist el Forrest Gump? Com? No ho sé. Que les persones que escriuen tonteries els ja poden dir el que són. Ah, vale. Vostè digui el que vulgui. Aquí el que està passant és que hi ha una persona que està dient el discurs que el 80% de la sala vol pensar ja. Jo només he pensat i he preguntat una cosa. Com hi ha la 100% seguretat de que aquesta persona sigui la que es diu que és? Perquè resulta que aquest cognom ja va estar en l'època. És una pregunta que faig. Ara, jo no tinc, ja s'ha anat el senyor que deia, jo tenia l'acta de Genovés. Jo ara soc italià i no tinc cap acta de Genovés. I no estic dient que Colom sigui Genovés. Tampoc estic segur de si és o no català. Jo no posaria al 100%
en una qüestió tan complexa i complicada com és aquesta. Això en primer lloc, deixem parlar, sisplau. Vostè està fent fotografies de la qüestió. En quant al subjectivisme de la història, si hi ha, sisplau i tant, no se necessiten estats, ni bayonetes, ni pistoles per això. Però si el senyor Chingolani sap perfectament que Jaume primers enllen moltíssims, tal qual s'aproxima a un historiador a ell, i normalment el que fa és portar la ment de Jaume primer i el rei al temps seu. Simplement, ara surt Jaume primer de la història, que l'any 84 ja es va escriure, i es puc assegurar que hi ha un Jaume primer que és erasmista de Beute, hi ha un Jaume primer que és contrarreformista d'Escolano, hi ha un Jaume primer que és il·lustrat de Vicenç Tuixart, hi ha un altre Jaume primer que és liberal del Dinau, hi ha un Jaume primer que és socialista, i hi ha un Jaume primer, el primer que és hispànico, que me fa un franquista. En quin sent quedem? No vingant dient al 100%, jo ho sé tot. La resta s'ha confós i l'únic que ho ha fet bé sóc jo. I si això és així, jo prendré el primer, però vull proves documentals totals. No sé si m'explico. En veritat, jo no dic que sigui o no colon, català, no català, de moment, o xino. Sàpiga vostè que m'ha dit tonto, que del Dinau va anar a dir que era russo. Vostè ha negat que, que les guerres modifiquen la història. Això, i això és una tonteria. No, i aquí una tonteria se li pot dir no, tonto. Ja no està. Res, això ho ha negat vostè. Vostè ha negat que la història es passi amb la guerra. Per la guerra civil espanyola i va morir allà. I això no modifica la història. A mi? Clar que modifica. Perdone, però la del 20. Ah, les altres segles no. No, és que si se mira des d'ara i vostè mira el segle XV, el que fa és portar el 15 a aquí. Si no vol entendre, què anem a fer? Senyor Berenguer, voldríem que no monopolitzés el debat, que pot passar. Jo per cloure una mica aquest debat, em sap greu, sí, que m'ha anat una mica, haig de dir que conec força la tasca de recerca del senyor Bilbeny, el qual admiro, penso que és una gosadia important i a més que ha treballat amb força rigor. Crec que he llegit tot el... ha vingut sovint aquí a Sant Cugat, ha fet xerrades i penso que és d'admirar i és meritori. I al mateix temps haig de dir també que admiro la tasca historiogràfica i la categoria acadèmica del professor Balaguer. Penso que són els lectors qui llegint un i altre han de treure les seves conclusions, doncs són gent intel·ligent i erudita, i a partir d'aquí han de fer les seves interpretacions. I ens sap greu que coses alienes de tipus més aviat personal o caracterial no puguin enverinar un debat com aquest, només dir això. Que tot i així, crec que ha estat enriquidor i el qual estem aquí ara mateix, esperant que el vagin celebrat. Jo, amb aquests senyors, no tinc res personal de res. Sort? No, sort, no. Sort, que teniu un pes de sobre. No, jo he demanat simplement una cosa. El document definitiu que me diga que la família i la persona és la mateixa. Només això, res més, no dic que no sigui català. Cap problema, dirigiu la tesi doctoral i us ho explico. Ja, va. Cap problema, jo us ho explico com vulgueu. Una manera que el repte aquí de portar i quedem per una millor. Una cosa abans d'acabar, una cosa, tinc tots els llibres del senyor Balaguer a casa, tots llegits i subratllats, i tenc molta informació de tot el que heu estudiat. Jo també us tinc un cert respecte intel·lectual. Intel·lectual. Després, hi ha tot un àmbit que se us escapa de les mans, no? Que s'escapa la majoria de professors universitaris, que és aquesta mena de no sé què, per dir-ho, tir-li alguna cosa, el que jo faig. No? Però si poguéssim realment haver portat la conversa cap a un altre àmbit, potser no hauria estat tan enriquidor, hauria estat més fred. A mi em sap greu si hem dit és una tonteria o no, jo penso que tothom té dret a expressar. Afortunadament, en som al segle XXI, afortunadament, i afortunadament per mi, perquè dic, és molt difícil avui dia viure de franctirador, i pots ser de franctirador en ciències polítiques, en tothom les fot com l'as dels pets, però en coses com l'estudi del Nou Testament, que em guardo per un any abans de morir, explicaré què penso jo del Nou Testament, i de Sòcrates, que una mica més tard, però que sí que estic
que podeu imaginar doncs, que en temes també de història es treuen dels seus contents estrictament documentalista i es passen a altres àmbits potser molt bé, que no tocaria portar la discussió en aquest àmbit, no? Però almenys sí. Això per acabar, que jo amb el senyor Balaguer no tenen problemes. Els agraïm molt a tots la seva presència, que sigui una hora d'anar a sopar. Moltes gràcies. Gracias.